La primera fase d'obres del port ha de començar en els pròxims dies. Amb un termini de 4 mesos i mig i un import d'un 1 milió d'euros, s'ha de millorar la xarxa de serveis. Paral·lelament, s'inicia la tramitació ambiental de la segona fase, en la qual s'inclou la construcció d'un edifici a la parcel·la d'Esplà, davant del mar. Primer havia d'incloure una cantina, però davant l'oposició del poble es va acordar que es dediqués a oficines i serveis. Ahir, en canvi, el Parlament va aprovar una iniciativa de Més per Menorca, amb el vot en contra de PSOE i Més per Mallorca, que reclama que no s'hi construeixi res, però el govern s'empara en l'acord municipal, que finalment va acceptar que s'hi construís l'edifici per no aturar les obres. Hi ha un acord municipal que és unànim i que el Parlament ara decideix qui contradir-lo i que vagi en contra del que l'Ajuntament estava demanant per acord d'oposició i d'equip de govern, crec que també hi ha reflexions que val la pena tenir en compte. Nosaltres tampoc tenim gran interès en que hi hagi una edificació. Això és Ports. Ports sabrà la necessitat que té. El que vull és que aquesta proposta que ha aprovat el Parlament no afecti en el desenvolupament de les obres. En què jugam? Vull dir, un gestor públic, vull dir, ha de motivar les seves decisions. Vull dir, i aquí no hi ha una necessitat plenament justificada. Per tant, escolti, farà cas o no farà cas? Jo crec que si té sentit comú no hauria de fer cas. Ja no és un mandat d'espola, sinó que és un poc més greu, és un mandat del Parlament. La inversió total del projecte de millora del port de Fornells és de 8 milions i mig d'euros.